Jo visc a Sant Joan. I Sant Joan, per tant, fer il·lusió. Tocat a la boda de casa meva. Jo he de dir que vaig estar 2 anys vivint a Sant Feliu de Llobregat, que de fet està però molt a la vora d'aquí, i llavors sí, de tant en tant veníem aquí amb el meu germanastre, que avui ens ve a veure, veníem i fèiem un shawarma aquí a Molins i tornàvem. I jo vaig estar treballant en una escola de Sant Feliu de Llobregat, també, o sigui que aquesta àrea la coneixem. Ho tinc res a veure, però avui estic molt content. Ara estem a punt de fer el vol número 100 de la gira i ho hem fet en un any, en un any hem fet 100 inclusions, llavors evidentment, sí. Aquest estiu ha sigut molt intens, molta feina, però és el que volíem fer, no? tenir molts de bolos, tenir moltes actuacions. I hem intentat una mica doncs, adaptar-nos sempre a cada lloc on anàvem, si era una festa major, un lloc a l'aire lliure, doncs, anar amb la banda completa, anar amb 9 músics, és una cosa més petita, tipus una sala com avui, doncs, anar en format més reduït, i fer més una distància entre el meu públic més curteta i més jugar a aquesta complicitat, no sé. En 2005 estem fent música, discos, concerts, i evidentment primer va ser el disc i després ha sigut tot el boom. Pensa que vam fer concerts de presentació del Bed and Breakfast i érem 50-80 persones. I va ser poquet a poquet, després seguim picant pedres, seguim donant veus a tothom, que va començar a agafar volada. No? També la situació en la que està la música en català actualment, moltes coses, el treball que fem sempre via web, d'anar bombardejant a tothom i anar informant de tot el que fem, i dia a dia fer un post i anar... Jo crec que, de fet, el fet de poder tenir tants concerts a dia d'avui m'ha una mica donat per una mena d'espiral que s'ha anat fent cada cop més grossa, que va començar ja fa molt de temps. Vull dir, la gira que vam fer amb el disc anterior, amb el Castafiore Cabaret, que fèiem locals petits, també va ser molt important per poder estar a dia d'avui omplint locals, perquè vam fidelitzar un públic petit, però el vam fidelitzar, i vam aprendre molt a com ens havíem de plantejar la pròxima fita, no? Vull dir, anar amb el nou disc i amb la nova gira. Bueno, de fet és que ens vam adonar d'una cosa que... I és que aquest país, Catalunya, sembla que aposta molt per les noves tecnologies i diu que internet és el futur i tot això, però a l'hora de la veritat ens trobàvem que el fet de que fóssim un grup seriós, entre cometes, però que no teníem un disc que la gent pogués anar a comprar a les tendes, un disc físic, tot i que teníem discos, tot els podies descarregar, a més de forma gratuïta, feia que la gent no ens prengués en sèrio, o que els productors no acabessin de creure's que era un grup de veritat. Que anava una mica més enllà d'una maqueta. I llavors, clar, arrel d'això ens vam plantejar per què no posem un disc a les tendes. I l'única manera actualment de tenir un disc a una botiga és tenir una distribuïdora que tingui contactes amb les botigues per poder distribuir el disc. De fet, nosaltres no tenim... vam contactar amb una distribuïdora perquè ens posés el disc a les botigues. I evidentment, quan aquesta persona et posa un disc a la botiga, no te'l deixa regalar per internet. No el pots penjar, tampoc pots evitar que ningú el pengi. Bueno, comença tot, no? Amb molta il·lusió, amb pocs calés i amb moltes hores invertides en això. Llavors, tots veníem d'altres grups, d'altres projectes, però el fet de compartir pis i passar moltes hores junts feia que tinguéssim molts moments que poguéssim dedicar-nos a tocar la guitarra, a fer el burro, a crear. I va haver un temps doncs, que ningú ens seguia, durant el 2005 o 2008, va ser com una travessia pel desert, però a partir del 2008, això va ser un impediment per seguir treballant. I a partir del 2008, com deia en Dani, vam fer una gira petita que vam aprendre molt i vam picar molta pedra, i ara estem fent els fruits de tot aquest temps i tota aquesta feina que fem diari en el blog, en MySpace, el Facebook, el Twitter, tot això. Comencen les coses maques, no? Això, amb moltíssima il·lusió, i és el que ens manté encara junts. Perquè no ens suportem, no? Però la il·lusió que tenim... Jo cada cop menys. No entens, Lluïda? Tu faràs bé. No, jo em suporto a mi mateix. Ah, no em suporto a mi mateix. Jo no he dit res. Jo no he dit res perquè ja veieu, vull dir... Hi ha com dos grups i deixem un costat i... Aquí a lavabo, podria... Vull anar a lavabo i tornar. Em va fer una entrevista en privat allà, i la que... Ah, clar, clar, clar. Jo vull
fer un concert a la teva sala i et diuen, però tu qui ets? Si no tens ni un disc, com a l'EFNAC. No tinc un disc... No, però és que en tinc tres penjats a internet, sí, que m'expliques. Jo vull dir un disc que pugui trobar a l'EFNAC. Això és una cosa. L'altra és el meravellós que són les xarxes socials a l'hora de promoure el grup, i en el nostre cas han estat la clau, perquè hem construït una comunitat on nosaltres mateixos hi formem part, que és, diguéssim, l'eix vertebrador dels Amics de les Arts. Sí, perquè el concert del cap de setmana s'extén durant tota la setmana. Perquè això requereix molta energia i hi ha molts grups i hi ha molt pocs grups que feien això. Llavors, és un extra que tu aportes, que és que el teu seguidor tingui notícies del seu grup que li agrada seguir. I hi ha una part molt humana, que és el fet d'alguna manera tornar a agrair, no? És a dir, compartir aquesta felicitat que estem podent viure i la comparteixes allà en petits posts i en petites coses i fas que la gent intentar compartir aquesta felicitat i aquest moment tan maco que estem vivint. Ja, tu vas al concert i t'aplaudeixen i és fantàstic perquè el públic et dona moltes coses, però tu no trobes a vegades la forma de poder retornar això, no? I una bona forma és a través del blog, no? Comentar, ostres, ahir va ser molt maco, i ho deixes allà perquè saps que la gent que va estar al concert entrarà a la pàgina web i mirarà quina és la crònica que fa. Sí, els hi tornes, o sigui, l'experiència que viuen al concert es torna a veure en Enric Espanyolga per tota la setmana. Com tot va ser una tonteria, no? Bueno, una tonteria no, perquè no és una tonteria. No, però va ser, sorgeix d'una broma, d'una idea. Va néixer com un... Ho fem? Va, anem, va, ostres, sí, no, va, sí, tal. Com ho farem? I la sort de trobar una gent... No ho sabem. Teníem una persona que havíem conegut molt bon temps, que té un blog que és l'Arcadi d'Euries, que... .com? Dedicat, no, net. Tu net, perdó. Dedicat al Japó, i aquesta persona ens va assessorar, ell i tres companys més, ens va assessorar amb la traducció, adaptació al japonès, i vam demanar-los, al cap d'un dia teníem la lletra feta, i coincidiu, al cap de dues setmanes entràvem a gravar, vam fer unes classes de joc de japonès, i vam pronunciar prou, bàsicament perquè no sabem el que diguem, ens en fiem d'ells, però aquí estava traduït. Però, i coses que pilles, no? Perquè si càpsules hoi poi, jo ho dic hoi poi capsen. Llavors dius, vale, aquí... Si tu n'és cert, fem molta ràbia, no? Sí, sí. Capsen. El nostre tècnic de sort està sempre a l'estès. Fet bé, no? Fet bé, no? Però l'altre diu kamehame, què dius? Kamehame. Hame. Kamehame. No pots dir Kamehame, has dit Kamehame. Coses així que van fer un parell de classes i el dia de la gravació van venir també a escoltar. I abans ens deien, perfecte, l'has quedat superbé, és bona. I diu, no, ha dit ha i ha de dir ha. I és una gravada. I a més ha coincidit això que va ser la del manga i ens van dir, si hi ha algun lloc on heu de presentar aquesta cançó en japonès, és allà. I hem dit, doncs vinga, som-hi doncs. Hola, què tal, gent de Molins de Rei? Una salutació de part dels Amics de les Arts. Molt contents d'aquest nou diari que teniu. Viu Molins de Rei. L'home que treballa fent de gos a les festes infantils aparcar sempre li costa. I amb el temps que fa de gos encara es posa nerviós, truca i espera resposta.